Però no havies d'haver-te entretingut tant de temps en comprar aquesta fabada. Va, passa, que ja està aquí. Hola. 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 Bona nit. Bona nit. A vostès també els ha tocat agafar el muntacàrregues? Pues sí, dona, se m'ha fet tard i els ascensors principals estaven tancats. Sí, últimament passa moltes vegades. Clar, les compres d'última hora, ja se sap. Què ha sigut això? Se n'ha anat la llum? Això està clar. Jo diria que fos... Per favor, no facin acudits ara. No és el moment. La llum tornarà ara mateixa. I què dic jo ara si arriba tard a casa? Ui, què va dir? Què va dir? Que s'ha anat la llum al muntacàrregues? No va dir que està en el amant? Això, que li diré després. Clar, com no porti hores a Cirils, me caguen l'hòstia i la mare que es fa tant. És que jo no sé vostès per què fan que els clients baixem al carrer pel muntacàrregues. Això és denigrant. Els clients tenim drets. Estic segura que podrà ficar una fulla de reclamacions en quan isquem d'ací. Naturalment que vaig a ficar eixe full de reclamacions. Eixe i 1000 fulls més. Ai, que interessant. Escolta, el botó d'emergències no fa res. No funciona. Tens que donar-li al del costat. I és el de l'aire condicionat? Ja. I què té que veure una cosa en una altra? Res, però no funciona. Fa uns mesos que està trencat. Tens que donar-li 2 vegades. No, crec que són 3. Si l'apretes 2, s'encendrà l'aire condicionat. 3 vegades. Anem a veure. Ja prou. Apreten-hi vostè 2 vegades i si s'encenguera el maleït aire condicionat ja li apretarà 3 vegades. Ho diré, Sí. Què t'ha dit? Tenies que donar-li 3 vegades. Quin xelot! Sí, filla, a 31 de desembre i aquí estem, en l'aire condicionat del fred. Senyora, fas el favor, apreta-li 3 vegades. Ja, anem a veure. I ara què? Voltes al botonet. I si haguérem baixat per els ascensors, tampoc. Escolteu, boniques, que no han sigut nosaltres les que s'han entretengut fent les compres de Nadal d'última hora. A més, estic convençuda, això és un problema de sobrecàrrega. Com collons hi ha un problema de sobrecàrrega al muntacàrregues? Perquè no és per als clients. De què és la culpa que els clients estiguen així dins? Així ningú té la culpa. Com que no? Així la culpa la té vostè i la seva empresa. Jo segur que no la tinc, i elles tampoc. Que no tenim per què saber si la merda muntacàrregues té problemes de sobrecàrrega, si funciona el botó de l'aire condicionat, si té emergències o la ficasatia. Està vostè insinuant que jo tinc la culpa d'algú? Ai! No ho està insinuant. Ho està afirmant. Dis-li que ens tornen els diners. ¡Basta ya! Estic totalmente convençuda que tenim que esperar un poc més. I si cantem? Sí, contem una Nadala. Campanazo. Ai, mare! Mare, que ja sé el que vaig a fer. El estrès que va muntar un xou de pallassos. Ai, el que millor hem de fer per a relaxar-nos són exercicis de respiració. Hosti, si la borderline ha dit una cosa coherent. Com? Sí que no ens alterem, dona. Jo això ja ho havia pensat. Escolta, segur que el teu mòbil no té cobertura? Tan segur com que no el taula de desembre. Ningú més té mòbil així? Ai, el que daria jo per a tindre un aparell d'issos ara. Oh, jo no podria viure sense un. És un
veig el serviç tindre un mòbil com el que tu tens i no tindre cobertura. M'estranya quan no tindré cobertura, perquè el meu mòbil és de tecnologia punta. Me'l va regalar Alejandrito. Ah, sí? Deixa more. Escolta, que vostè no té mòbil? No, me l'ha deixat a casa. No hi insistisca. El mòbil de la meva germana és Juràssic. És de tercera mà. I a més és de Yoigo. Impossible que tinga cobertura civil. De tercera mà? No. Alejandrito li compra el mòbil al seu cosí i el seu cosí li l'havia comprat a una amiga. Escolta, que no hi ha cobertura perquè estem tancades. No, però... Sí, tancades. Me'l va regalar Alejandrito. No pot ser. Alejandrito li compra el mòbil al seu cosí. Estava dient-ho abans. I el seu cosí li l'havia agarrat a un amic que se dedica a la compra-venta de mòbils usats. És de tercera mà, lo que jo te diga. Eres una rata! Per què no m'ho volies dir? Escolta, que jo no t'he regalat el mòbil. I si de casa el rata serà Alejandrito. Si me ho hagueres dit, jo m'haguera comprat un altre en condicions i no estaríem així tancades. Mira, ara la culpa és meua. No penses dirigir-te la paraula. Ni jo a tu. Els problemes a casa, Conita. Com ha dit Carmen abans, així la culpa no la té ningú, Va, a veure qui m'ajuda. A què? A traure el mòbil per ahí dalt. Per a on? Per ahí? Sí, per ahí, potser, si fem una torre entre totes, tirem pa cavall. No pense fer-ho. Duc les ungles de porcelana. Perfecte. Morirem congelades. Les seues ungles estaran contentes. Bé, està bé. Està bé. Està bé. Aneu en compte. Se Per li favor. regaló? Per Per favor. almenys? Sí, els arrabals. Sí. Escolta, una coseta. Ai, que tu quan peses? Oh! No pense... L'he contada fatal. És que no serveix jo per a contar pel·lícules. No, dona, sí, m'entera de tot. Sí, és perquè és la meva pel·li favorita. També és la favorita d'Alejandrito i de la meva germana Núria i de Samuel. L'he vista un fum de vegades. Un fum, moltíssimes. Per primera volta quan estava a la universitat. Tu tens fills, Joana? No, Saps quants fills m'agradaria tindre a mi? no, però dona igual. M'ho vas a contar igual. Portes mitja hora sense parar de parlar. Tant! Disculpa, en ese cas no t'ho conte. Millor. No sabia jo que t'estava molestant. Si no molestes. No, de veres, no volia jo molestar, no era la meva intenció. Ja. Tu de què treballes, Joana? Estic a un banc. De caixera. No, D'interventora. no, Només eres administradora, pues. no. Ja sé. Tu eres la directora. No! Tampoc. I què fas en el banc? La veritat? Si dona clar. Planxa els bitllets abans de ficar-los als caixers. Mola! És una cosa diferent. I t'agrada la feina? Dona, tu què creus? Pues no. 5 anys estudiant direcció d'empreses, per què? Per acabar planxant bitllets? No sabia jo que ningú planxarà bitllets. Pues ara ja ho saps, perquè penses que ixen tan planets quan els trau el caixer automàtic. Perquè hi ha algú que abans els ha planxat. El de Núria, el meu, el d'Alejandrito i el de Samuel, sí. Bé, Ai, jo
A ti fa il·lusió? Sí. Pues fica. Escolta, jo quasi que no... No el collaret. Anem a veure. A veure, espera, un moment, que aquí hi ha moltes coses que posar-se. Va. Espera, a veure... Ui, Rosa, t'ha tocat un clavo, Rosa. Ja ho tenim. No en tinc. Tot és clar? Tot és clar? Que sí, pesa. Sí! Sí. Espera un moment, que No. no m'acaba d'inflar el globo. Espera. Contarem? El meu esclau. Contarem fins a 3. Sí? 3. Vale, 1. Ben fort, eh? Sí! 1, 2, 3. Aquí telefono. Telefona a la policia. No, a la policia no, als bombers. A on? Al 091. No, als bombers. A veure. I si jo li ara telefonada? A què? Al de la retelefonada. Sí? Però no. Al 091. 091. Ai, m'esteu posant supernerviosa, Als bombers. M'esteu posant supernerviosa tant me crits. Ai, sí que vaig a cridar a l'Alejandrito. Al meu nòvio. Ai, està comunicant, què faig? Telefona als bombers, està clar. Senyora, no li parli vostè d'eixa manera a la meva germana. Mira, bonica, jo he estat treballant en el servici d'emergències dels bombers i puc assegurar-li que en estos casos són molt més eficaços que els de la policia. En la policia, en un poc de sort, arribaran així el de neu de març. Collons. Ja han sonat els tres xulits. La bateria, que està a punt d'acabar-se. Aquí telefone, per favor. Ja ho tinc. Aquí sí que me l'afanya, que em tinguis l'esquena. Ja ho tinc. Aquí. Ah, informació. Sí, crida informació. Té el número, el sí. Però això és de Telefònica segur. No. Jo soc de Yolgo. Que te contesten igual. Escolta. 11, 8, 11. Vaig a cridar. 11, 11. Dona pressa. Ai, hola. Hola, bona nit. Ai, mire vostè. És que necessitaria el número d'emergències dels bombers. Sí. Però dones pressa, per favor, xiqueta. És que no se pot imaginar la posició en la que me trobe. Sí. Ai, espera't, espera, que me l'apunten. Val, molt bé, gràcies, bona nit. Bona nit. Ja està, ja la què? Telefona! Escolta, ja vaig, eh? Ai, que se m'ha oblidat el número. No me puc creure. No me puc creure. Em sento una formiga sujetada a un elefant. No em digues elefant. I per què no telefones a Alejandrito? Ara dic que he pesat la de la salsa, continuo intentant-lo més tard. I si tires pas? Aquí? Els nostres pares. Vaig a intentar-lo. Ai, que ja me la toqui, ja me la toqui! Un moment. Ja, què vols? Jo tinc així un paper. Sí, Dóname la balusa. correcte. No te la toques en cochina. Mai havia pensat en un ascensor. Això no és un ascensor. És un muntacàrregues. Bé, pues mai havia pensat en un muntacàrregues. Enhorabona. Ja t'he reconegut! T'he vist en el diari. Anava una foto teua. Junta una notícia que diu
que eres la becària en pràctiques que ha desvanissat els diners destinats als caixers de 6 sucursals bancàries. Eres una lladre. A veure, què tens que al·legar ara? Ens vas a matar? No. Que no, que jo no pense fer-li mal a ningú. De veritat? De veritat. Aleshores, me signaries un autògraf? Aparta't! Ni jo ni ningú de la meva família es relaciona amb la xusma. Encara que bonica he de dir-te que no has estat tu molt espavilada de vindre al centre comercial a amagar-te. Com si eres Sara del Muntacàrregues. M'he comprat una perruca. 3 milions d'euros. Això és una pasta. Si de cas, li ho podrien dir a Joana. Quina llanta, en Joana. És una lladre. És una lladre. I què som nosaltres? Lo nostre té una justificació. Jo no estic tan segura. Dona, no som lladres, som fugitives. Ai, encara que quasi el mateix. Bo, dona igual. Si Joana et vol, li donarà igual que veig a Samuel. I no farà com Alejandrito. Alejandrito ens va ingressar per el nostre bé. Alejandrito és un porc i no et vol. Si el volguera, no t'haguera fet això. I tampoc faries tu com que te prenes pastilletes i te fan efecte. Realment és que a mi el tema de Samuel, que se sàpiga que jo també veig a Samuel, no m'importa tant. El que em fa moltíssima vergonya és que sàpiga que ens hem escapat d'un psiquiàtric. Creus que els passes estaran buscant? Sí, estic segura, però seguríssima. Els pares i Alejandrito hauran mobilitzat a tot el personal de la clínica. Ai, I a mitja ciutat. estic Espera que no pensen que estem tan pirats com per anar-nos a l'estranger. un poc espantada. Per què? Què anem a fer ara? S'han gastat tots els diners de la col·lecta en els interns per arribar així i estem tancades en un muntacàrregues. Alguna cosa se'ns ocorrerà. No patisques, alguna cosa se'ns ocorrerà, perquè estem fent molt bé. Se ho estan engolint tots. Si pareixien fins i tot normals. Som normals. Som normals, exacte. Som normals. Perquè si poguérem veure a la gent per un badaller d'una porta o per un foraet a cadascun de casa, garantitzar que estan tots exactament igual que nosaltres. Ai, i una coseta. Com a fer lo del mòbil. Dona, m'he fet la panoli. Què penses, que anava a cuidar algú? Ai, que veig a Samuel no significa que siga retardada. Però ho has fet tan revés. Tan què? Que no dice que m'agarren ni morta. És que ho has fet tan revés, que jo me ho havia cregut. ¿Estàs segura que no vols que agarrem el maletí i les maten a les dos? Mira el que porte. Guarda't això, animal! Encara que clínicament estiguen boges, som i serem honrades. Estàs tu molt rarita. Escolta, mai he conegut a ningú que ficara un anunci al periòdic dient vull algú que liquidi el meu home. Tota! I jo ningú que el llegirà, i acceptara. Les dos han escut guanyant. No, així l'única que és guanyant eres tu. Que te quedes en el pis pagat, sense home i en els diners que jo he furtat. No, vull que el 50 i ja està bé. Que no, dona, que no vull. I si no vull, què? Joana, tinc que dir-te una cosa. Bé.
El mate. El mate, pum. Pum, pum, pum. Accepte. De què estàveu parlant? Que ho he escoltat. Vos hem escoltat parlar. De què parlàveu? Res. Com que de res? Vos hem escoltat? Estem segures, així? Estem segures? Nosaltres sabem que no estem segures en este munt de I carreres. nosaltres també, que s'han sentit, sí, loques, sí, ho sabem tot, us hem sentit, Ja està bé! Escoltat, vais això que les armes les carrega el dimoni. Volem el 50%! Ja, però el 50% de què? Del meu 50%, del seu 50%, el 50% de què? El total, volem el 50% del total. De fet, hauríem de preparar-lo entre 5. Sí? Qui sí? Samuel! Torna! Però si Samuel ha estat tot el rato dormint. Dormint tot el rato. ¿Cuánto presenta la violante? Ja està bé! Anem a veure. Ja està bé. Entonces, boches o què? Nosaltres sí. Així mai eixirem del munt a carrer recolló que anem a liar-nos a tirs o què? No, dona, no. Baixeu això. Baixeu això.